Bona tarda. En primer lloc, agrair un cop més, ja ho vaig fer en la presentació en català del quadern des d'aquesta mateixa sala, però com que el públic pot ser diferent, jo vull expressar el meu agraïment per al Col·legi de Metges per haver sigut sensible a l'edició d'aquest tema que havíem preparat des del Centre d'Anàlisis i Programes Sanitaris, el CAPS. També agrair la traducció perquè la difusió serà molt més gran, com ja s'ha dit, i agrair la presència de tots vostès aquí, del doctor Enric Aulí, que ens donarà la seva visió. L'Enric Aulí, un gran professional, un gran expert en els temes mediambientals, tant des del punt de vista de la docència, és professor universitari en aquest terreny, com en el punt de vista professional i de gestió. En aquest moment havia estat amb mi en l'Ajuntament de Barcelona ja fa molts anys fent gestió amb el tema de sanitat i medi ambient, després se'n va anar a la Generalitat i ara ha tornat a l'Ajuntament de Barcelona, és el responsable de medi ambient a l'Ajuntament de Barcelona, amb una gran amistat des de fa anys, i li agraïm que vagi fer el pròleg en el quadern i avui ens explica una mica la visió no des del punt de vista de la medicina, sinó des del punt de vista dels ambientalistes. Jo seré molt breu i el deixaré parlar amb ell. La idea de tocar aquest tema del medi ambient i la salut ens va semblar que era molt important perquè el medi cada vegada per factors antropogènics que l'home està introduint en el medi cada vegada és més risc i perillós per la salut humana, per la salut del medi, per l'escalfament global i també per la salut humana. I en canvi és el gran desconegut per la professió mèdica o les professions sanitàries. Jo dic que les malalties i la patologia derivada de la contaminació del medi és la gran desconeguda, és l'epidèmia invisible, perquè són patologies cròniques, gràcies a Déu no hi ha episodis aguts que puguin... Sí que n'hi ha, a Barcelona mateix, quan hi ha inversió tèrmica durant 3 dies, es mor la gent que ja està delicada, els cardiòpates, els respiratoris, es mor degut a la concentració de partícules en suspensió d'òxids de nitrogen durant aquests dies. Això està publicat per el CREAL, pel Centre d'Epidemiologia Ambiental de la Generalitat de Catalunya, que es mostra ben bé 3-4 dies d'inversió tèrmica, es van acumulant els contaminants del trànsit, de Barcelona sobretot, òxids de nitrogen, partícules en suspensió, i passen dels 50 o 60 micrograms per metre cúbic de concentració aquells dies i els asmàtics, els bronquítics crònics, les EPOCs, els cardiòpates es moren. És el factor que els hi falta per tenir una mort prematura que no tindrien d'haver tingut perquè si estan tractats per aquella malaltia podrien haver durat molt més. Avui el medi ambient, i no ens en donem compte, però causa moltes més morts que els accidents de trànsit aquí a Catalunya, i això també està publicat pel CREAL. Només baixant, deia el CREAL, un dels contaminants, les partícules en suspensió menors de 10 micres en l'àrea metropolitana de Barcelona, els 32 municipis, baixant-los als nivells recomanats per l'OMS, quan va fer aquest estudi estàvem a 50 micrograms per metre cúbic de mitges anuals. La Unió Europea ens demana 40 i no hi arribàvem, en aquell moment estàvem a 50, però l'OMS recomana 20. Doncs baixant vam fer un supòsit, si baixéssim només un contaminant a 20 micrograms per metre cúbic, estaríem 1.500 morts prematures a l'any. Penseu que a Catalunya, tot Catalunya, els accidents de tràfic en aquest moment no arriben a 300 morts. És a dir, que només a l'àrea metropolitana, amb un contaminant atmosfèric, ja causa mort, sobretot a la gent gran, a la gent més delicada ja, de 3 o 4 vegades més que els accidents de tràfic de tot Catalunya. I això, com que no es veu, doncs és l'epidèmia invisible. I nosaltres vam dir, fem aquest quadern per sensibilitzar sobretot en els professionals sanitaris de la importància del medi. Estem molt sensibilitzats sobre que tenim de fer exercici físic, de tenir una bona dieta, de no tenir hàbits tòxics, però en canvi amb el tema medi ambient,
com que tampoc depèn d'actitud personal, sinó que depèn de polítiques ambientals adequades de l'administració, doncs no hem aconseguit que l'administració faci aquestes polítiques com ha fet per prevenir els accidents de tràfic. Els accidents de tràfic han baixat, estem a 300, però és que fa 10 anys estàvem a 900 morts per any a Catalunya. I gràcies al carnet de punts, als controls de radar, als controls d'alcoholèmia, la sensibilització de les persones, hem pogut baixar 2/3 parts les morts per accidents de tràfic. En medi ambient hauríem de fer el mateix. Esclar que ens oposem a molts interessos, com el trànsit també, molts interessos de la gasolina, de l'automòbil, la mobilitat, etc. Però els sanitaris seríem els primers que tindríem d'estar conscienciats i demanar a l'administració, explicar-ho als ciutadans i demanar a l'administració que es prenguin mesures que altres països han pres per millorar el nostre medi. Aquest és el quadern, el que pretén aquest quadern. Algú que vulgui xafardejar més el que fem en el CAPS, tenim una web que és caps.cat, que a més de la línia també de mobilitat diferencial per gènere, que porta la Carme Valls, tenim la línia mediambiental i tenim també en aquests moments la línia de polítiques de salut i estem fent molt d'activistes contra les retallades i el desmuntatge del sistema públic de salut. Moltes gràcies i dono la paraula a l'Enric Aulí.